L'última bruixa que es va penjar a Catalunya es va penjar aquí, al Serrat de les Forques. Es deia Napa i era de Prats de Lluçanès. Això és Sant Feliu Sasserra i avui n'hi han penjat una altra. Però de mentida. Això és el que ha passat aquesta tarda en aquesta Fira de les Bruixes. Des de l'any 2001, Sant Feliu Sasserra rememora amb una fira teatralitzada els fets ocorreguts als segles XVII i XVIII a Lluçanès, on moltes dones van ser acusades de bruixes i van morir a la forca. Cada 1 de novembre els carrers de Sant Feliu s'omplen de gom a gom per visitar les parades d'artesans, les tarotistes, la decoració de les façanes de cases i carrers, la taverna esotèrica i els nombrosos personatges caracteritzats que ens juguen per uns instants 400 anys enrere en el temps. Durant tot el dia, a més, es pot gaudir d'una revisió teatral de la història de les bruixes i del Serrat de les Forques de la vila, que vol ser un homenatge a totes aquelles dones que foren mortes injustament. Escoltem la presó del rei de França. Aquesta és la música del camell, no? Sí, s'ha convertit com un himne, sempre abans de sortir a la plaça per la megafonia sona i bé, tothom és, ja els nens i tots els hi dius i et diuen que és la cançó del camell, la cançó del camell, i és l'himne de Molins, l'himne del camell. Aquí ens l'estimem molt, aquesta cançó. Quan la cercavila arriba a la Rambla del Firal, els cabassuts i els cavallets deixen qualsevol ordre per dansar barrejats o per qualsevol racó, en una comunió entre la faràndula i el públic que és màxima. Però, i els olotins? Coneixen la seva faràndula olotina? Ens sabrien dir quantes figures hi arriben a participar en alguna de les moltes cercaviles de les festes d'altura? A veure, el conill, l'àguila, el santo negre, la cabra del cornamussam, no? el pollastre, M'han dit que hi ha un gat. el drac, I el porc, i el xai... La cabreta, la mula, no? Aquella que tira aigua. Déu-n'hi-do, no? Déu-n'hi-do. Avui, al Via Fora, ens hem proposat la difícil tasca de seguir un músic de copla. Què fan? Qui són? On van? On actuen? Què toquen? Avui seguirem un dels músics, el tiple, de la copla, els Lluïsos de Taradell. Sembla que m'estan seguint, Doncs ja ho veieu, al Via Fora no s'ha volgut perdre el seguici festiu de Santa Tecla Petita, que és un seguici normal però en versió reduïda, amb els nens petits. De fet, Tarragona i Santa Tecla és un dels primers llocs que van treballar perquè els nens petits fessin aquests seguicis. Nosaltres ara anem a veure com els hi ha anat als protagonistes, els més petits. em dic Ismael i tinc 11 anys. Molt bé, què és el que feu vosaltres en el seguici? Què representeu? Fem un ball parlat, el ball de Serrallonga. Olere, olala, Serrallonga és el millor que hi ha. Què és el que porteu vosaltres en el seguici? Bueno, la mulaceta petita de Tarragona i bueno, fem tota una cercavila amb altres figures petites. Olere, olala, la mulassa és la millor que hi ha. Em sembla que per la pinta que feu ja veig què és el que vosaltres feu al seguici. Què feu? Ball de bastons petit de Tarragona. Molt bé. És molt cansat o no? Bueno, una mica.
que sí. Quin circuit heu fet? Per on heu anat? Doncs hem començat per la plaça del Font, i hem anat fins a la catedral, a la plaça del Fòrum, i allí fins a la plaça del Rei, i de la plaça del Rei a Cos del Bou i fins aquí. És una proposta que quan te la diuen quedes parat, perquè diguem-ne que el pas doble no és el gènere que... Vull dir que som polifacètics, però saps què passa? Que l'Amparito és més que un pas doble, no? És l'himne oficiós de Tarragona. I un tarragoní no pot dir que no a l'Amparito. I crec que pot quedar molt bé. Mireu cap del cel i veieu com el creu a l'estel. Toqueu ferro i sospireu, creueu dins cada cop que hi penseu. Brindeu amb xandrets mentre dieu el meu nom al revés i feu volar coloms i llanceu a les fonts una moneda que aquesta terra farà llavor. I feu volar coloms i llanceu a les fonts una moneda que aquesta terra farà llavor. Olé, vosaltres! Hem d'anar cap aquí amb la cultura popular? Sí, bé. Podem anar cap aquí. No necessàriament tot ha de ser això. La cultura popular, una de les gràcies que té és que passa de la moda. Molt bé, això, Molt xulo. M'ha agradat molt. I molt bé cantant amb en Pere i amb en Paco i amb en Sergi. En Sergi? T'has vist en Sergi tota la nit? Ara que ho dius, jo malgrat no l'he vist, Jo em pensava que s'havia quedat allà al cotxe. Sergi? Sergi? Jo dins no l'he vist, ara. Que es foti. El meu avi se'n va anar a Cuba a bord d'un alt català. El millor barco de guerra. Gràcies. De la flota d'ultramar. Gràcies. Gràcies. Els castells són el gran final per una festa plena de color, humor, dansa, tradició i participació. Una festa que omple els carrers de Vilafranca només durant 3 dies, però que es porta tot l'any a dins del cor. Ara sabeu quan agafi amb en Panxito un fredell, una botifarra de ceba i de tomàquet. Home! I se n'enriu, que ningú se n'enrigui. Jo us deia que un fredell, una botifarra de ceba i de tomàquet. De tomàquet. Molt bé, doncs ja ho tenim, això. Ja s'ha acabat el reportatge. Nosaltres marxem. Sí, que hem trobat uns titelles de fil molt marxosos. Apa, disfruteu del dia fora. Senyor veu en off. Què? Res, que ja estem. D'acord, adéu, adéu. Adéu.
Salsichas for breakfast, salsichas for me. Salsichas for breakfast, salsichas for me. Escalator.